Le trou du vent du Pedro. Aquesta cavitat es troba situada a prop de la localitat de Balestar, molt a prop de Montsegur. Té dues boques que donen a la galeria principal. El recorregut total és de 435 metres i la màxima profunditat és de poc més de 60 metres. Em bloqueges i poses el primer. Clar, la corda fregui allà. Llavors hem de fer que vingui cap aquí. Vinga. Nosaltres hem entrat per la boca sud amb un ràpel d'uns 14 metres. Hem començat a caminar per la galeria principal i aviat hem començat a trobar formacions de tota mena. Entrant a la sala... Quina sala! Anem bé? Sí, bueno, si ens anem més, suposo que estem aquí i ara passarem a, a una sala que és... L'estretament. Pas estret. Aquí és la gatera. Jo crec que és un pas. Sí. És que ja no és un pas. Arribant a la gatera. Ah, sí, ja. Hem arribat a la gatera. És un pas estret per on entrem a un altre sector de la galeria. El pas és una mica estret, però sense dificultat. El superem sense problemes. Molt bé, molt bé. Olé. La sala dels fantasmes. Poc després de la gatera, hem arribat a la sala de la neu, que s'anomena així perquè hi ha una gran concentració de formacions d'un color molt blanc. Un altre habitant. Més endavant,
Hem vist un punt on entrava la llum del dia. Era la segona entrada, un pou de 25 metres que acaba en un pendent enfangat. És més filtrat que això. Ens acostem al final. Després d'un sector de gran bellesa, amb una gran concentració de formacions, hem arribat a la sala final, on hi ha una colada amb nom propi, anomenada l'orgue. Grimpant per un racó de la sala, hem pujat fins a una terrassa al costat de la colada. Des d'allà, hem pogut gaudir d'una gran vista de la sala final. Ara baixant des del balcó, una petita desgrimpada. Hem tornat enrere, fins a l'entrada dels pous inferiors. Un petit sistema de pous, per on s'arriba al punt de màxima profunditat de la vena. Són 3 metres. És més la incomoditat que... Baixant a la sala inferior. Maco, això, eh? Després de tot, no es fa malament. Ua, aquest trofis està bé. Això és com el sarcòfag. No, però fas una mica d'oposició, veus, amb el peu a davant. No, això no... El maco ja ho hem vist tot. Això ja és... Són les clavegueres del tru de vent. Aquí hi ha una finestra que dona ja a la sala final. Sortint del pou. No, és fàcil, vaig a la part final de sortir arrossegant-te una mica, perquè no... Molt bé, molt bé. Però jo m'ho tenc segur. Molt bé, molt bé. Molt bé. Recollint el material, després de baixar a les profunditats. Preparant la pujada. Finalment hem tornat enrere fins al primer pou, per iniciar la remuntada. A fora ens esperava la pluja, un bon xàfec, que ens ha deixat ben remullats. Amunt, amunt!